Agustí Esmarch era valencià. El valencià famós, no sé, el Torrents. Ferran Torrent? Ferran Torrent, per exemple. Ferran, el valencià més famós. Escolta'm, què fas tancat a casa, que no vens a Falles amb mi? Falles? Ni pensar-ho, ni una, eh? I això? Hòstia, porta 40 anys jo... No mirant falles, no, patint les falles. Escolta, què és el que et molesta més de les Falles? Mira, m'agraden les mascletades, Sí. però veure-la una o dues en València. I sobretot l'únic que m'agrada i l'únic que m'entusiasma són les bandes de música. Això sí que... Però no a les 8 del matí, no? No, a les 8 del matí no, però bueno, preferiria que em despertara una banda de música que no es petardeig. Bueno, escolta'm, i quan vas decidir que no anaves més a Falles? Ja fa molts anys, Sí? perquè, mira, abans les falles estaven molt bé, és que ara és una festa privada, però abans tenien entaulats i feien verbenes, fent música en directe, i tu podies participar, encara que no fos fallero, però és que ara la festa és per a ells, per als casals. El que no va a Falles és prou valencià? Ah, ja s'ho faran, com vulguem. Ja s'ho faran. Bueno. Jo quan ve falles sóc a Andorra, me'n vaig a Andorra. Bueno, Ferran, doncs ens veiem un altre moment que no siguin Falles. Que tingues bones Ja et vindré a buscar una altra època. Ja m'ho contaràs. Vinga, adéu, gràcies. Però a mi em pagaven